Què, ja, Maria Teresa? Estàs a punt? Que em poso bé el perfil bo, Va, el perfil bo. va. Ara. Va, espera. Hola, bona tarda. Avui farem un teletienda per vendre coses molt d'utilitat. Els pongos. Sí. ¿Dónde coño el pongo? Què dius ara, nano? No, que no saps on posar casa, que fa una mica de nosa. Res, coses bones que us interessaran molt i us aniran molt bé per la vida quotidiana. Oh, perdó. En sap de vendre. Sí, i començarem? En què començarem, Maria Teresa? Va. Doncs mira, ens vendrem els... Què? Què vendrem? La guardiola. La guardiola perquè no tenim estalvis. Clar. Com que no tenim estalvis no ens serveix Sí. de res. Per tant, venem una guardiola de porquet, que si us hi fixeu bé havia sortit per TV3, i perquè nosaltres volem fer un viatge. Però està buida, nana, te cauen els cèntims aquí. Oh, res, aquí una mica de lactite, un tapet, ja està, molt bé, m'ha agradat molt. Dinerets. Què més podem vendre, Maria Teresa? Va, A veure. mira, oi que què he trobat? Mira el meu ram de núvia, que és maco. Però no ho vas donant a mi? No, però tu ja no el faràs servir i que jo... a mi m'agrada. Ah, no, què carai t'ha d'agradar? No, a mi fa companyia, m'agrada veure'l abans d'anar a dormir. Mireu, em va donar molta sort amb el meu Ramon, que pau descansi, pobre Ramon, em va donar molta sort. Ben barat el donarem, ben barat i bonito barat. Vinga, va. Ah, també ens queda una mica de clàssics. Oh, Sí. Aquest clàssics en trem molta pols d'aquesta casa nosaltres, que sí? Sí. I a mi d'aquest colet. Molta merda, molta merda. Molta merda i tant. Pensa una cosa, aquest colet, una mica d'aigua i poses... El Fairy al costat d'això no té comparació, que sí? Una altra cosa, te'n vols anar a la muntanya, un pal d'aquests. Anem a la muntanya, anem a la muntanya, anem a la muntanya, on anem? Molt bé! Un pal, perquè s'ha d'anar a peu coix. Ah. És que la gràcia, vols aprimar, noi? Doncs agafa't un pal, no te n'agafis dos. I mentrestant puges la muntanya i toques una mica dels Johnsons, Bueno, això els cansaven, ho fan molt bé. Total, que això també ho farem barat, però això és la joia de la corona. Ah, sí. Les meves calces que vaig portar el dia del seu casament. Que ja li van petites, s'ha xamplat, saps? Sí, sí. Després d'això ja no va passar res més de bonic. Oh, i ara que dius casament, nana, mira! Què? El meu batín de noche, mira que maco que era. Oh, què és, vaja, mira que maco. Oh, m'agrada molt, però si això encara m'aniria. Això no te va bé, tu no veus que això no te cap això me dóna de pit. Va, això no ho volem, que és que això em pot fer servei a mi. Mira, això. Això, mira, això a vegades per treure la pols, m'entens? A les ternyines, saps? Això ho deixes de menjar així i apa. Nadal, hivern, fa temporada. És igual. Oh, però escolta, Maria Teresa, no els hem donat el número de telèfon, no trucarà. És veritat, us heu de posar en contacte amb nosaltres per si voleu comprar una relíquia. Aquest telèfon ens heu de trucar, Aquest. En aquest, truqueu-nos, Molt bé, ens esperem? Sí, ens esperem. Sí, a veure si truca algú. Bueno, també tenim una paella. Aquesta paella... S'enganxen les truites. Jo anava a dir que fèiem les millors truites de patates del veïnat. Però aquell enganxós, aquí de bo, dona un gust així especial, saps? Que no, home, no, que ara es porta per fer cassolades. Això! Apa! Vinga! Bueno, farem! Molt bé! I l'última cosa, això sí que, bueno, amb la paella aquí, mira, qui s'emporti la paella li donarem un regal, què et sembla? Ai, tant, una paella, un cogombre. No, mira, el primer que truqui, mira, tindrà un regal. Ai, que maco això. Això no és un rave? No és un rave, mira què és! Verge Santa! Això és de la Maribel. Això és de la Maribel. Però tenim el producte estrella. Això sí que ho venem barat. Seu, l'estrella. Això va molt bé, Ve el veí pesat aquell que ve demanar sucre, li tires un raig d'aquests i no torna, No, va bé. No, va bé. Això és una arma letal. I això barat, Va. No truca ningú, va. Truqueu el telèfon. Nosaltres volem fer un viatge a l'Itzarso. I no tenim cèntims, no tenim estalvis. Doncs d'alguna cosa, amb aquestes pensions tan baixes no ens morem de casa. Ah, mira, un pot de nocilla petit. Això t'ho has donat de mostra? Sí, això barat també, O qui vulgui. Ai, i escolta'm, que ja s'ha acabat la castanyada, he vist que tenim un moniato. Ui, s'ha passat de moda això ja. Clar, qui vol aprofitar. Mira, barat, 2 cèntims, Qui vulgui 2 cèntims. 2 cèntims. Doncs això, ara em sap greu desprendre'm d'això. Doncs queda-te'l també amb el piso i te'n vas a l'habitació. Què dius ara? Truca. Però si no, el telèfon han de trucar a la porta. Què? També tenim una germana per vendre. La Maribel. Oh, però aquesta no la voldrà pas ningú perquè és pesada, no, però no diguis això, barata. Ai, sí, barata. Doncs la portem a casa vostra, us paguem el sopar i tot. Sí. Els hi portem 4 pastes, D'acord. Doncs va, doncs això, la germana, Truqueu, us esperem, Us espero. Apa, adiós, Res, encara no truca. Bueno, mentrestant fem la patà. Això, vinga, deixem això aquí, ja està. I així és que l'altre dia, doncs, la peixatera. Ah, molt bé. Saps què em va dir? Què? Ara, clar! Anàvem com una moto, està bé, Sí, no,
Hosti...